les fotografies pràcticament totes són del 76, 1976, fins al 79, que va ser el moment més important de la transició i sobretot aquí a Catalunya. Amb el Manel vam coincidir amb molts esdeveniments socials, manifestacions que es feien a l'època, en els anys 70. Estàvem fent el mateix des de dos llocs diferents i això també ens donava una visió diferent. Jo crec que és una exposició amb la que veus dos relats, dues maneres de veure la fotografia i les dues expliquen coses que són diferents però que moltes vegades també es complementen. Jo estudiava teatre a l'Escola d'Art Dramàtica de Ribegual. Mai havia agafat una càmera. El que passa que després vaig marxar a Londres i llavors allà va ser on hi havia les grans manifestacions contra la guerra del Vietnam, tot el dels Beatles, els Rolling Stones, Carnaby Street. I llavors va ser quan vaig pensar que era important el temps que estava visquent i vaig triar la fotografia per això, per ensenyar-me a mi mateixa i ensenyar als altres el que estava passant. Jo, davant dels fotògrafs vocacionals, haig de fer una reverència perquè jo vaig entrar-hi per accident al món de la fotografia. Estem parlant dels anys 73, 74, 75, en què jo començo a fer unes fotografies per acompanyar els articlets que anem fent. A partir del 75, que és quan es mor el general Franco, clar, llavors és una mena de revifalla de tota la societat civil que està demanant uns drets que mai havia tingut. Jo recordo quan vaig passar 3 anys al carrer, no? Normalment eren moments que la gent no era molt feliç als llocs on feia les fotografies, vull dir, hi havia problemes en aquells moments, no? Aquelles imatges resumien un moment de gran tensió en el país. La repercussió que van tenir a nivell internacional, clar, això amb paraules no hauria pogut passar mai, no? Hi havia tantes coses a fer i, a més, fins a cert punt, tenies la consciència de que estaves fent alguna cosa que després quedaria per la història. Era un moment en què apareixien moltes revistes noves, necessitaven nodrir-se de fotografies i una mica em va obrir la possibilitat de poder viure d'anar subministrant les fotografies que em demanaven o de vegades fotografies que havia fet que em demanaven tens alguna cosa d'aquest tema o d'aquest altre o de tal personatge. Anava matant la peça, no? I llavors era allò que ho publicaves amb un diari, després amb una revista en català, després amb una revista en castellà i miraves a veure si et sortien els números amb tot el repartiment que anaves fent. Vull dir, sempre és una professió que sempre ha estat en precari. A mi m'agradava molt tot el procés analògic perquè t'obligava a estar a dins. A l'època que anàvem amb el rodet i moltes vegades anàvem amb un tros de rodet només i havies d'economitzar el material, és a dir, havies d'estar molt atent per saber i t'havia de sortir just la convicció de que és ara, no? I pam! Clar, ara el no haver-hi el negatiu es dispara molt més, o sigui, es fa molta més fotografia i a vegades penses, quan et diuen, no, és que jo he fet 200 fotos, i dius, i per què has fet 200 fotos? Vull dir, no cal, és més que res saber el que vols fer i estar alerta per quan et sorgeix la imatge que tu vols fer. Per mi tot el procés de la fotografia analògica, el revelat, després el veure la imatge a la pel·lícula, el posar-te a l'ampliadora, el copiar la fotografia, era tot un procés molt, però molt, que t'absorbia absolutament, no?
A mi m'agrada molt tancar-me al laboratori. Vull dir, sobretot a les nits, que jo sóc una au nocturna, perquè després del teatre sempre m'he acostumat a viure de nit, doncs per mi tancar-me a partir de les 12 de la nit al laboratori, amb música, la llum vermella, i anar fent, és un moment de reflexió, de relaxament, que vas veient tota l'obra que estàs fent, no? Clar, tu em dius, bueno, també es pot fer a l'ordinador, és veritat, es pot fer el mateix, però potser no hi havia aquesta pressa que ha imposat el digital, que no tens temps de pensar. La intensitat en una fotografia, d'una banda, revela, en certa manera, l'actitud del fotògraf que hi ha al darrere, no? El poder recollir i transmetre en la imatge una tristesa, una gran manifestació, uns moments violents, o unes cares d'uns obrers que estan allà escoltant un míting que ara, clar, vistes amb els anys, adquireixen una nova lectura, no? En aquell moment, per mi, eren evidències. El que passa també és que a mesura que van passant els anys, els arxius estan vius, vull dir que de sobte tu et mires l'arxiu i dius i aquesta foto, per què no la vaig ampliar en aquella època, no? I és perquè en realitat en aquella època preferies explicar unes altres coses i a mesura que va passant el temps veus que aquella fotografia potser explica un altre matís que en aquell moment potser no feia falta. Però vull dir que vas canviant la manera de mirar i també és veritat que a través del temps hi ha totes unes fotografies que es dignifiquen perquè ja porten el pes de la història a sobre. Aquests processos cronològics de coses que van passant entremig i vas veient que hi ha unes fotografies que segueixen tenint una capacitat d'informar i de transmetre l'essència del que passava en aquell moment, en aquella època. Realment, clar, t'agrada que les fotografies segueixin tenint la seva vida pròpia, no? El fotoperiodisme no canvia perquè en realitat estàs fotografiant la gent en diferents èpoques, però és que la gent sempre vol el mateix, vol que hi hagi justícia, vol ser feliç, vol tenir una vida digna i això tota la vida estem veient que la gent ho demana. Llavors una mica doncs, la fotografia plasma totes aquestes aspiracions de l'ésser humà. Sempre estem començant, no acabem d'avançar. I això penses, ui, a vegades és pesat, no? Dius, però ara tornem a demanar una cosa que ens semblava que ja estava aconseguida i no, es té que continuar demanant. Vull dir que sempre es té que lluitar pels drets de les persones.